Doncs som-hi. Bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí, gràcies per haver vingut a la Fira Literal. Gràcies també als que ens esteu seguint des de casa. Tenim una horeta per parlar sobre aquests canvis que hi està havent a l'ordre internacional, per parlar sobre què està passant al món, i ho farem amb 4 persones que ens poden ajudar a entendre cap on anem. Arantxa Tirado. Hola, Arantxa, bon dia. Ella és doctora en Relacions Internacionals per l'Autònoma i també doctora en Estudis Llatinoamericans per l'UNAM de Mèxic i autor dels llibres Venezuela más allá de mentiras y mitos i Lawfare, golpes de Estado en nombre de la ley. També amb Àngel Ferrero. Bon dia, Àngel. Periodista i també traductor, actualment a l'atur, és col·laborador habitual del Salto, on escriu de manera regular sobre política europea. També tenim l'Anaïta Nassir. Hola, Anaïta, bon dia. Politòloga, és nascuda a l'Iran, coneix bé el que està passant a l'Iran, un país que ha estat i encara és protagonista d'aquesta definició del nou tauler internacional. I Aníbal Garzón. Bon dia, Aníbal. Sociòleg i és autor del llibre BRICS, la transició hacia un orden mundial alternativo. Veurem amb ell si aquests països suposen, els BRICS, un contrapoder als Estats Units. Venim amb una proposta, una primera pregunta, que és descriure breument com és aquest nou ordre mundial, aquest nou món on estem vivint, en aquests canvis, que potser és exagerat dir que és nou, però intentarem definir com és això. Podríem dir que sí, que s'han trencat alguns dels consensos de després de la Segona Guerra Mundial, que organitzava el món al voltant de les Nacions Unides, però ens faltaria descriure què tenim ara, no? Vivim en el caos, és un món caòtic, estem immersos en una cursa armamentística. Estats Units torna a ser una superpotència, ho és, una superpotència, i ha quedat invalidat aquest sistema de les Nacions Unides. Així que, si voleu fer les vostres intervencions, intentarem descriure com és aquest nou sistema internacional. Moltes gràcies a la Literal per convidar-me i a totes vosaltres que sou aquí un matí en aquest acte. Un plaer estar amb les companyes i amb la Meritxell. Bé, si estem en el caos, això és el que dirien els analistes de relacions internacionals de l'àmbit realista, la teoria realista, que sempre han dit que el sistema internacional és anàrquic i és caòtic i no es poden fer regles. De totes maneres, el que hem vist és que aquestes regles que es van establir després de la Segona Guerra Mundial, que sempre han estat irrespectades, podríem dir, de manera més subtil per part de la potència hegemònica, dels Estats Units, sobretot després de la Guerra Freda, ara mateix ja no es respecten en cap sentit. Per què? Perquè el que en realitat estem vivint des de fa dècades, no és nou, el que passa és que amb la presidència de Donald Trump s'està accelerant aquest procés, és un declivi hegemònic d'aquesta superpotència, als Estats Units, enfront de l'emergència de la Xina, la nova superpotència del present i segurament del futur. El mateix Donald Trump és expressió d'aquest declivi de la societat dels Estats Units i de la seva projecció exterior, i el que veiem també és unes transformacions que abans passàvem com amb una velocitat de placa tectònica, molt a poc, i que ara mateix veiem que tot passa molt de pressa, amb molts fronts oberts, amb aquesta lògica accelerada que ens porta a una suposada multipolaritat, que es fa molt de ressò a la premsa, es parla molt, estem a la multipolaritat, de vegades com un sintagma una mica buit de contingut o sense cap sentit crític sobre el que hi ha al darrere d'aquest nou repartiment de poder, perquè es confon antiimperialisme amb multipolaritat o amb anticapitalisme, i en tot cas el que tenim és un procés accelerat cap a un futur que no sabem on anirà. Pressuposem que suposarà la transformació de l'hegemonia, és a dir, hi ha una transició hegemònica cap a la Xina, però no sabem com s'establirà la relació amb el sud global, quin paper tindrà aquest sud global, si la Xina serà part d'aquest sud global o serà una altra cosa. En tot cas, un moment, alguns dirien interregne, incertesa, cap a un món que
també hem de dir, l'estem construint, no? Tot i que sembli que el fan altres, el podem construir també, totes nosaltres. Vale, Anaïta. Bon dia, gràcies. Sí que és cert que aquesta multipolaritat, que al final és una paraula que avui en dia es fa servir molt, a part hi ha una competència entre tots aquests polos que no se saben qui emergerà o no i des d'on, i hi ha una militarització exacerbada. I dintre d'això el que es demostra és que tots aquests conflictes que semblen aïllats, en veritat, són manifestacions d'una expressió molt més profunda, una disputa pels recursos estratègics. És a dir, les rutes comercials i logístiques, Hormuz és el cas més flagrant, o bé de les dades i de les infraestructures digitals i fins i tot del control de les fonts d'energies fòssils, perquè encara tenen un llarg recorregut. I a part d'aquesta multipolaritat que els estudiosos de les relacions internacionals sempre pensem solament en estats, hem de ser conscients que existeixen nous actors que no són estats i que tenen inclús més poder que els estats. Estem parlant de corporacions tecnològiques que al final del dia no rendeixen comptes a ningú, o aquests fons financers internacionals que sí que condicionen polítiques públiques perquè controlen el deute. I finalment, per posar una mica de les milícies armades, com Hamas o Hezbollah, que es converteixen en actors que avui en dia també juguen un paper molt important en les relacions internacionals. Tot s'ha de dir que sempre, sempre, el qui perd, com sempre, és la població civil. A veure, en aquesta mena de debats i d'articles que es venen publicant d'uns anys cap aquí sempre trobem unes paraules que repeteixen, no? Un nou desordre mundial, una nova formació que desconeixem, etc. L'Arantxa ha mencionat més d'una vegada una paraula que jo crec que sí que hauríem de tenir molt en compte, que és acceleració, no? Que és aquesta sensació que tenim de que les coses van accelerant. Jo crec que això hi contribueix d'alguna manera, ho alimenta també els mitjans de comunicació, l'ecosistema de mitjans de comunicació que tenim, que sembla dissenyat pràcticament per consumidors de metamfetamina, perquè tot ha de ser molt ràpid, ha de ser immediat, la reacció, com s'informa, etc. I contribueix a aquesta percepció. Fa un mes també vaig coincidir amb l'Arantxa a la presentació del darrer número de la revista Catarsi i allà vam fer èmfasi en una cosa que aquí també crec que hauríem de fer, que és situar tots aquests esdeveniments en una perspectiva històrica. Tot i que tinguem aquesta percepció de que les coses es van accelerant, molts d'ells són tendències i corrents de fons que venien des de fa temps enrere. Abans d'entrar estàvem comentant-ho, pensem, per exemple, em venen al cap moltes coses. Quan es parla, per exemple, de les Nacions Unides i com s'ha anat relegant el seu paper, no és una cosa que hagi passat amb Trump, és una cosa que ve de molt temps enrere, de quan els Estats Units, per exemple, va obviar el Consell de Seguretat de l'ONU i amb els bombardejos de l'OTAN. S'ha esmentat el cas del rearmament de la Unió Europea. Hi ha unes declaracions de Barack Obama, si no recordo malament, del 2016, d'alguna manera animant a la resta d'estats europeus que augmentessin els pressupostos de defensa i el PIB destinat a defensa, i posava com a exemple a Estònia i Polònia, unes declaracions que podria dir perfectament el mateix Donald Trump. Per tant, no ens trobem davant de signes negres, sinó de corrents de fons que d'alguna manera s'han anat accelerant també pels canvis polítics que hem anat tenint. Primer de tot, gràcies per la vostra assistència. Anar complementant els tres companys i companyes, jo crec que hem de fer com una línia temporal d'anàlisi històric. Això de bipolaritat, que va néixer una miqueta després del Pacte de Bretton Woods, la Unió Soviètica, un bloc socialista, un bloc capitalista, que a la Unió Soviètica hi entrem una unipolaritat clara i contundent d'Estats Units, on va violar el dret internacional. És que molts cops es parla de Donald Trump, però jo recordo Bush, amb Guantánamo, en què va fer la guerra d'Iraq, que va ser il·legal, una guerra d'Iraq il·legal, i a més França va dir que no pels seus interessos petrolers en Saddam Hussein, no és que siguin aquí els dels drets humans, i llavors a vegades aquest mediaticisme que n'hi ha amb el tema de Trump, pensem que Estats Units és una nova fase. Obama va fer 7 guerres al moment, el Premi Nobel de la Paz. Llavors jo crec que hi ha una línia temporal on queda que Trump és un icona més d'aquest establishment entre Partit Demòcrata i Partit Republicà dels Estats Units, on ara mateix veuen una cosa que no feien 20 anys, fa 20 anys, en la invasió d'Iraq, que és que hi ha una contrahegemonia que és Rússia i Xina. Rússia
ha viscut sobretot un procés que parlarem de desdolarització, perquè la guerra d'Ucraïna estan finançant amb diners de Rússia, d'abans que estaven aquí a Occident. Llavors, està en un procés ara mateix de que Rússia, Xina, un procés de dolarització, té una cooperació de que si el Nord Stream 1 i Nord Stream 2 no està, és igual que fiquem nosaltres un altre oleoducte va cap a Xina o cap a Índia. Per això el tema dels BRICS és interessant i a vegades diuen ja, Aníbal, però això no és l'alternativa del socialisme. N'hi ha canvis de multipolaritat perquè està canviant. I molts països del sud, i jo suposo que anirem parlant perquè aquest era un minut de presentació, com el tema de Sahel, que ràpidament veuen processos de descolonització a Àfrica que fa 20 anys estaven allà orfes d'on anem i ara l'altre dia, intents a Níger i estaven els russos. Crec que les relacions internacionals són importants. O Burkina Faso el 80 aniversari contra el nazisme i cap polític europeu. Crec que és important en la multiculturalitat entrar, i anirem parlant, tema econòmic, polític, cultural i moltes relacions, sobretot, de trencar aquesta visió eurocentrista que nosaltres mateixos tenim una mentalitat, sempre critico, colonial. Perquè jo visc en el sud, Amèrica Llatina, a vegades anaves com l'europeu. I jo crec que hem de trencar moltíssim les relacions internacionals, intentar desemmascarar com funcionen i pensar i sobretot i posar en dubtes molts mitjans de comunicació perquè no n'hi ha pluralitat en aquest país en política internacional. Amb tot això que esteu comentant, ja veiem que s'està posant sobre la taula que hi ha un tema ideològic i un tema econòmic, no? Però què és el que té més pes en aquest nou món? Més la ideologia, ho hem pogut veure tant a Palestina com a Ucraïna, com a la guerra dels Estats Units i Israel contra l'Iran i el Líban, la ideologia ha tingut molt pes. Però quin altre pes té l'economia i aquestes guerres a qui beneficien? És tot una mica complex, però a veure si ho podem arribar a desgranar una mica, no? Quin pes té cada cosa i a qui pot beneficiar? Com vulgueu. Si voleu. Una mica ja l'Anaïta introduïa un element cabdal per entendre més o menys, no? Tothom ha fet esment a aquest factor estructural, històric, però econòmic, de la disputa de recursos. Això és fonamental i això enllaça amb el tema del capitalisme. Per què estem aquí? Per què hi ha una acceleració? Perquè hi ha un capitalisme, podríem dir, en crisi, sempre ha estat en crisi. Bé, no entrarem a debatre, no tenim temps, no? Si la crisi actual prové des dels anys 70 o té a veure més amb la de 2008 o és estructural dels inicis, en tot cas, un sistema econòmic que té en la seva ideologia el guany immediat i la competició, aquesta lògica de jo he de guanyar i la resta han de perdre. I aquesta maximització d'interès per part de l'Estat, que és sempre i encara, malgrat aquestes corporacions, necessari per elles, per l'acumulació de capital i per l'expansió i la projecció dels interessos d'aquestes corporacions, tot i que no siguin ja tan nacionals com abans, perquè estan composades de capital de diferents països. Això parla, i ho veiem també amb l'aliança que han fet amb el Donald Trump ara mateix, això parla del moment en el que som, on hi ha una disputa molt clara pels minerals crítics necessaris pel desenvolupament del capitalisme, també per la transició energètica, en la qual el capitalisme ha d'entrar si no vol autodestruir-nos, que estem en això, la humanitat, la crisi ecològica de fons, i això sí que és un punt d'inflexió i que dona pes a aquesta idea de l'acceleració i de la dèria, no? Que sembla que hi ha de buscar sortides en una competició una mica desaforada, no? Pels hidrocarburs, que es veu en molts escenaris, no només a Veneçuela, a l'Iran, a Àsia Occidental, amb la disputa amb la Xina, amb Rússia, Groenlàndia, etc. És a dir, un mapa de disputa d'aquestes rutes, d'aquests minerals crítics que controla la Xina principalment, terres rares, amb fons de crisi medioambiental i no es pot deslligar, òbviament, la ideologia d'allò econòmic, perquè allò econòmic té ideologia. És a dir, ens van intentar, i amb això tanco, vendre la idea que la guerra, la participació d'Europa a la guerra d'Ucraïna era per als valors, per la defensa dels valors europeus. Bé, la geopolítica, la geoeconomia no funciona, sí té uns valors, no? I podem ficar el tema ètic, però també és un tema de debat ètic, doncs, decidir fer un genocidi a plena llum del dia i que no tingui cap conseqüència, no? Tot i que ho podem dir així, que em perdoni algun filòsof, falta de moral, no? Però bé, són uns valors determinats, evidentment, però aquests valors
intrínsecs al capitalisme són els que van de la mà d'un sistema que està reaccionant. Àngel. Sobre el paper de les ideologies i quin paper juga l'economia és una pregunta, evidentment, clàssica i que d'alguna manera també mereix un debat per si mateixa. La relació vindria a ser que la ideologia, d'alguna manera, justifica i reforça les decisions polítiques, econòmiques. Ja s'ha esmentat més una vegada la qüestió de les matèries primeres. Com que els mitjans de comunicació tendeixen a destacar molt més les ideològiques, jo acostumo, i veig que els col·legues de la taula també ho han fet, a posar l'accent en les segones. Si anem una mica més enrere, abans del 2008 hi havia, potser ho recordeu, qui deia que el capitalisme s'havia estabilitzat, que havia superat les seves crisis internes, que havia assolit fins i tot la capacitat de corregir les desigualtats que generava, etc. No és això el que va passar, però també, com deia a la primera resposta, no era un fenomen nou, perquè ja anys abans, potser també ho recordareu, Francis Fukuyama va proclamar la fi de la història, que avui s'ha convertit en una mena de romana recurrent. Des del 2008 hem encadenat unes quantes crisis i cap d'elles s'ha resolt satisfactòriament, la qual cosa va portant-nos a poc cap a la situació present. El tema de les matèries primeres, jo recordo fa uns 20 anys, hi ha un autor força interessant, que era Michael Tekler, que parlava de com la localització geogràfica d'aquestes matèries primeres i molt clarament els combustibles fòssils posava a determinades regions i països en el punt de mira de les grans potències en la mesura que aquestes matèries primeres no són renovables i són claus per als processos industrials. I en aquestes dues dècades el que hem vist és que això s'ha repetit una vegada i una altra. Més interessant és com han anat justificant-se totes aquestes ingerències i intervencions. No, evidentment, perquè cap estat reconeix que declara una guerra per apoderar-se de recursos naturals dels altres o per controlar les rutes comercials que les porten cap a Europa o als Estats Units, sinó que el que hem vist ha estat que aquestes intervencions s'han presentat als mitjans de comunicació a la ciutadania com una manera de promoure la democràcia, com es va fer en el cas d'Iraq, acabar amb dictadures, canvis de règim, etc. I aquí s'ha de dir que quan l'administració que governa als Estats Units és republicana, com ara mateix, doncs aquest discurs és molt més elemental, fins i tot és Gruyère. Donald Trump ha dit clarament que molts cops es fiquen a un país per apoderar-se del petroli, però quan l'administració que governa als Estats Units és demòcrata, aleshores ens trobem un discurs molt més sofisticat, perquè es canalitzen molts diners i recursos, de manera molt més discreta, òbviament, cap a la creació d'una xarxa de mitjans de comunicació locals, d'organitzacions no governamentals, d'escoles de formació polítics, etc. I aquest discurs trontolla quan senyalem com països com la Unió Europea que diuen preocupar-se tant dels drets humans, les llibertats civils o el dret a l'autodeterminació, doncs veiem que conviuen perfectament amb d'altres que són aliats que no fan res d'això, sinó fins i tot que ho esclafen i són subministradors de matèries primeres. Penso sobretot en el cas de l'Azerbaidjan. Se'ns diu, per exemple, no podem importar petroli, gas natural de Rússia perquè ha vulnerat el dret a l'autodeterminació d'Ucraïna, reprimeix les minories nacionals, col·lectius, els supervivents, tot això és cert. També ho està fent l'Azerbaidjan, i en canvi l'Azerbaidjan ha estat presentat per la presidenta de la Comissió Europea com un soci fiable. Per tant, tot aquest discurs d'alguna manera queda en evidència. Sí? Bueno, tu. És cert que hi ha aquesta correlació entre els conflictes, entre el capitalisme, la militarització, i tot això, jo ho tiro al meu terreny, es pot veure, per exemple, en el cas de l'Iran. L'Iran ha patit unes sancions, les més llargues del món modern, des dels anys finals dels anys 70, 79, 80, i des de la part occidental. Han aconseguit el que deien? No s'ha aconseguit ni canviar la política envers la qüestió nuclear del règim, ni ha canviat la política regional. Al contrari, s'ha militaritzat encara més la
la zona, i tampoc ha canviat el tema dels drets humans a l'Iran. El que ha fet aquestes sancions, per exemple, que hi havia tota una part, no? Com l'economia com a arma geopolítica, l'única cosa que ha fet han sigut dos efectes devastadors. Han empobrit la població i, al contrari, han enfortit aquest règim nefast i repressor i que ha instrumentalitzat aquesta misèria dient que com a propaganda antiimperialista, i el que ha fet és al·ludir d'aquesta manera qualsevol responsabilitat. Per tant, ens veiem moltes vegades des de l'altra banda que sospitosament qui promou algunes ideologies, quina casualitat que coincideixen els seus interessos polítics, econòmics, geoestratègics, etc. I en el cas de l'Iran, en les sancions, el que s'ha demostrat a més és que les sancions el que han fet és com reconfigurar les relacions i aliances. Per què? Perquè el règim iranià està fora, desconnectat del sistema financer internacional. Això el que ha fet és que no està en SWIFT, no té els comptes bancaris, estan tots bloquejats. Què ha fet? Accelerar, com deia l'Arantxa, una construcció d'una alternativa al domini del dòlar. Per exemple, justament l'adhesió als BRICS el 2024 o inclús aquestes aliances de, a mi no m'agrada dir estratègica, sinó de conveniència entre Iran, Rússia i Xina. Per tant, tot està correlacionat i tot, evidentment, la ideologia té una connotació evidentment econòmica i política en aquests moments. Sí, jo crec que en les relacions internacionals nosaltres vivim del concepte d'ideologia, però a vegades ignorem el concepte clàssic del marxisme, que és ideologia com a factor dominant. En què sentit? Que, clar, agafem... Israel parla de drets humans, Israel parla de democràcia, i nosaltres agafem i fem la doble vara de mesura. Iran és un règim, però heu escoltat el règim de Qatar on juguen un mundial? Hem escoltat el règim d'Emiratos Àrabes? És molt perillós el tema de les paraules, perquè segons la relació d'Occident, este és bueno, este és malo. I això és un problema, perquè finalment la ideologia el que té és un caràcter d'imperialisme cultural. Perquè, d'acord, jo no conec Iran, i llavors Iran té una relació, però parlem de Qatar, Emiratos Àrabes, Aràbia Saudí, les barbaritats que han fet, i justament ens centrem. És com el tema d'Amèrica Llatina, que és l'espai que conec millor. Parlàvem de Venezuela i a Colòmbia, quan Uribe, règim no, dictadura del siglo XXI. Feien barbaritats, genocidis, i no parlem. Jo crec que hi ha una doble vara de mesura que això juga amb la ideologia. De què és democràcia i no, en relació, ja dic, als Estats Units, que en parla de democràcia, la democràcia americana, i fins i tot està Netanyahu. I és un problema que n'hi ha d'ideologia mirada com un aspecte de control. Què passa en aquesta idea? Que Occident juga moltíssim en aquest sentit, però vas a països del sud i n'hi ha una altra cosa, que és sobirania o imperialisme. Allà no és dreta o esquerra. Viscut a Bolívia, Xile, Colòmbia, Venezuela, i tu parlaves de la gent i no veníem amb el paradigma de la Revolució Francesa, de l'esquerra i la dreta, dintre de l'establishment, perquè esquerra-dreta a vegades és, sí, però que compleixin amb les directrius, i tenim el cas de Grècia, que va ser un cop d'estat. Les directrius d'aquí, Syriza, esquerra, però si no compleixes amb això, FMI, Banco Mundial i Troika, no vales. Democràcia, on està la democràcia en Europa? Pensem nosaltres que amb un vot popular es deixarien canviar un model econòmic? La pregunta que sempre faig aquí, es deixarien canviar demà el model econòmic del capitalisme, la Unió Europea, la Troika, l'FMI, amb una votació popular? No coneixem el que va passar a Xile? No coneixem el bloqueig que va fer constantment a Venezuela? No coneixem el tema que estan fent. Llavors, aquest tema és d'Occident. Mentre amb el tema del sud global, com els xinesos, hi ha una cosa molt pragmàtica, que és el win-win. Iran és molt diferent a Venezuela i es juntaven amb Ahmadinejad con Chávez. I Chávez et parlava socialisme del siglo XXI i Ahmadinejad estava en un sistema on era contradictori amb el tema del comunisme. O el tema de la relació aquesta. Putin ara mateix està fent una cooperació que podem criticar moltes coses, però que ha enviat un vaixell amb petroli a Cuba ha sigut Rússia. O ha sigut l'esquerra d'Europa? Jo em pregunto, on està l'esquerra d'Europa? Han sigut els laboristes? Ha sigut aquí el govern més progressista de la història? Ha sigut Putin. I a vegades en les relacions internacionals mirem des de l'eurocentrisme i crec que és més pragmàtic. Que amb això els xinesos, el win-win, què guanyes tu, què guanyo jo. I hem de fer una cooperació i una correlació. I nosaltres tenim una mentalitat colonitzadora. França, Regne Unit, els Estats Units. I en les relacions internacionals passa això. Per això amb el tema d'ideologia crec que han de trencar entre aquesta esquerra i tal, entre processos de sobirania o descolonització, com està passant el tema que dèiem de Sahel, i els processos d'imperialisme. Perquè això fa Europa. Sancions a Iran. I Iran, justament, amb el tema del pragmatisme, jo he vist projecte a Iran el 2019, qui va portar 5 vaixells de petroli en solidaritat a Venezuela va ser Iran. I es va jugar moltíssim. I a Bolívia, i això pot dir si després està per aquí el García Linera que diguin, a l'Alto, qui tenia un hospital de cooperació per dones indígenes era justament
I el que ha fet clar, tenen les seves relacions, però en el tema internacional és un pragmatisme. I recolzava el govern d'Evo Morales. I tu dius, ja, però Iran... Per això hem de tenir en compte que les relacions internacionals són molt diferents a les polítiques locals. I els nostres termes d'universitat i els nostres termes hem de desconnectar aquesta mentalitat perquè és molt diferent. I crec que hem d'aprendre com juguen els xinesos o els russos ara mateix, amb un pragmatisme de som bipolares, però a mi m'interessa on guanyo jo, on guanyes tu. M'interessa els recursos, m'interessa tenir el teu recolzament en tal decisió de la Unió Europea i nosaltres no ho tenim així. Crec que a Europa han de canviar moltíssimes coses i això hem de criticar les nostres polítiques de relacions internacionals i veiem el paper d'Europa i només tenim més, el paper d'Europa. Ara mateix, la principal colònia dels Estats Units som nosaltres. I hem de tenir aquest pensament de pàtria i de sobirania que l'extrema dreta, companys, l'està guanyant. I a mi, Europa, que tinguem bases militars de la OTAN, Alemanya el segon, que Alemanya vengui el 30 i pico % d'armament a Israel en un genocidi, és Europa. Potser no s'hem de tornar en cop d'esquerra-dreta a dir imperialisme i sobirania, que Europa la necessitem. Crec que sap... volies intervenir? Sí. El que passa és que, a veure, la contrahegemonia, que és el que construeixen països i estats i potències que no necessàriament coincideixen ideològicament, i l'antiimperialisme no necessàriament és revolucionari si no hi ha un contingut ideològic que reprengui el que des de l'esquerra s'hauria de defensar, que és un posicionament socialista. És a dir, es poden fer aliances estratègiques amb països que de portes cap endins tenen polítiques que potser l'esquerra no comparteix, sent conscient de com funciona la geopolítica i les relacions internacionals, però això a llarg terme, com a opció emancipadora, té molt limitada la seva, diguem-ne, llargària i aprofundiment. I això enllaça amb una cosa que no he dit abans, que, perdoneu, volia dir també, quan el debat de la ideologia, que avui, en aquest món, el que no es veu és, traient el tema de la Xina, que donaria per molt, i sí, tenen el seu socialisme a la xinesa, però no estem en temps de la Guerra Freda, on hi havia dos blocs antagònics, amb projectes... El bloc socialista tenia tot un grapat i un tipus de relació pròpia entre els seus estats membres i el bloc capitalista anava per una altra banda. Avui tenim que la Xina i els Estats Units estan interrelacionades econòmicament. Hi ha cadenes de valor que els connecten en un marc de capitalisme global on la Xina té la seva aposta més estatal, d'una via amb planificació, d'una via que pretén ser alternativa, i ho és, de fet, en molts sentits, però diguem-ne que el debat sobre la construcció del socialisme, que a mi personalment m'interessa, i crec que, perquè soc marxista, i crec que és fonamental, perquè només sortirem d'aquesta situació transcendint la lògica d'explotació de la natura immediata, transcendint la lògica de guany immediat d'explotació de l'ésser humà, construint altre tipus de relacions entre països que no siguin competitives, però també a dintre dels països, que no estiguin basades en la lluita de classes, en l'explotació dels éssers humans. Aleshores, cert que hi ha aquests elements, però també per què l'esquerra europea compra el relat del règim iranià, la paraula el règim iranià i no el règim d'Aràbia Saudita, el règim cubà i no el règim colombià, etc. Perquè continua analitzant, la realitat des de paràmetres no de la nostra tradició, els que ens identifiquem amb el socialisme, amb el marxisme revolucionari, des d'aquesta perspectiva. Llavors, quan tu compres els paràmetres d'anàlisi de la democràcia liberal, tens com a resultat un anàlisi que al cap i a la fi està basada en els interessos d'una classe dominant que veu el món en aquesta lògica, que no és la de la classe treballadora ni dels pobles oprimits, ni a Europa ni arreu, ha de ser, crec jo. Volia posar ara una qüestió sobre la taula, que és que en aquests darrers conflictes, també en d'altres, però per situar-nos una mica més en el que ha passat recentment al món, a vegades ha estat complicat prendre partit ideològicament, i crec que les dues intervencions, les darreres últimes intervencions, ho evidencien, que és complex tot plegat.
En alguns casos ha quedat molt clar, però en d'altres ha estat molt difícil, per dir d'una manera molt simple, saber qui són els bons i qui són els dolents i nosaltres com a ciutadans crítics en quin cantó ens posicionem. No? En el cas de l'Iran, per exemple, ha estat molt complicat. Alguns celebraven els atacs d'Estats Units i Israel a l'Iran, alguns antirègim. No? Anaïta, no sé com ho has viscut tu, això, com posar una mica de llum, no? Perquè era realment complicat. Llum a la foscor. Sabia que sortiria aquesta frase. No, el que ric perquè és una manera de treure atenció, perquè sí que va ser realment molt impactant veure que companys amb els quals havíem lluitat des del 2022 activament amb el moviment Dona, Vida i Llibertat, que va sorgir just després de la mort injusta d'una noia molt jove kurda, i que això, el moviment ha suposat una de les manifestacions més significatives d'aquest segle en quant a política i social i que ens ha interpel·lat a tots i a totes perquè la reivindicació era tan universal que els drets humans estan al centre i que no hi ha ni bàndols, ni fronteres, ni depenen de jocs geopolítics, que quan de cop i volta els mateixos companys de la diàspora iraniana es manifesten al davant del consolat dels Estats Units a Barcelona dient-li Trump mantén el rumbo, personalment, com a Anaïta, com a membre jo de la diàspora, em va costar molt, perquè sempre ens trobem que ens hem de posicionar. I en canvi, jo sempre ho dic ara sincerament, és una posició molt incòmoda, perquè el fet de denunciar el règim iranià, que és nefast, repressor, que està massacrant la seva pròpia població, que no li tremola la mà a matar qualsevol jove que surti demanant una miqueta més de llibertat, això no vol dir que estigui defensant un imperialisme o estigui justificant intervencions militars o guerres. El mateix, a l'inversa, és una situació tan incòmoda, pots denunciar el règim iranià i pots denunciar l'intervencionisme. Jo crec que seria una mica preguntar-se en quin bàndol estàs. El bàndol al final és evident, el de les persones. El de les persones que estan atrapades amb aquestes estructures de poder, no? I que la seva vida es juga en nom del tauler geopolític, la sobirania, la seguretat, l'economia, la ideologia. Hem d'estar amb les persones i justament com a membres de la societat civil. Jo sempre he dit que com a diàspora tinc el sentiment i el compromís de donar veu a les legítimes demandes de la població iraniana en contra d'un règim que, malgrat algunes situacions que pots coincidir a nivell geoestratègic, però a nivell humà no. I nosaltres ens trobem com a societat civil amb l'obligació i el privilegi, perquè jo em considero privilegiada d'estar aquí i poder alçar la meva veu donant altaveu a unes demandes de persones que es moren a la forca solament per sortir. Per tant, aquí és una posició incòmoda, perquè al final estàs dient no a moltes coses i perquè necessites situar-te. I en aquest cas, no, és tot malament. Jo volia fer una cosa que sé que als moderadors no us agrada gaire, que és, en comptes de respondre, reflexionar sobre la pregunta mateixa, d'alguna manera ja ho han fet tant l'Aníbal com l'Arantxa, intentar matisar-ho, que és que crec que no es poden reduir conflictes complexos, com es fa massa sovint, per desgràcia, en aquest país, a una lògica esportiva. El nostre bàndol versus el seu bàndol, hem de prendre una posició, no hi ha una escala de grisos, no hi ha una zona de grisos, etc. Crec que ens fem un molt mal servei si comencem a analitzar els conflictes partint d'aquesta mena de perspectives i crec que si l'esquerra vol ser propositiva, el primer que cal tenir és un criteri format, informar-se de què passa a cada país, de quines són les corrents internes, els desplaçaments socials, els moviments socials, etc. I reconèixer, si és necessari, quines són les pròpies mancances a l'hora de conèixer aquests països. Dintre d'aquestes està, i també ja s'ha avançat una mica, la pròpia feblesa de l'esquerra europea. I, en certa manera, certes posicions que hem anat veient de l'esquerra europea són una mostra de feblesa, més que d'altra cosa. En un extrem i l'altre, perquè veiem una esquerra que s'identifica amb certs processos polítics, perquè en realitat és incapaç de portar-ne a terme de propis aquí mateix, i també veiem una certa esquerra que critica certs processos polítics quan ha estat incapaç de portar-ne a terme de propis aquí mateix. Al voltant de tot això, jo recordava una entrevista que vaig fer
fa temps a un marxista rus, a Boris Kagarlitsky, que actualment està empresonat sota la falsa acusació de promoure el terrorisme al seu país i que significativament i lamentablement gairebé ningú no se'n recorda d'ell perquè dintre la dissidència també hi ha classes, no? A Kagarlitsky deia, doncs, li vaig preguntar per la qüestió aquesta sempre espinosa de quina posició ha de prendre l'esquerra europea respecte a Rússia. I va despatxar la pregunta tal com feia ell sempre, amb un somriure i molt ràpidament. Em va dir, l'esquerra europea el primer que ha de fer és dedicar-se a transformar les condicions materials dels seus propis països i després ja, si vol, que vingui a criticar el que fan aquí i allà. Sí, hem vist també uns quants canvis de règim en els quals des de l'esquerra, centre-esquerra, s'han anat assenyalant, han anat sumant-se, assenyalant la repressió d'aquests règims contra els seus. El problema que sempre m'he plantejat en aquesta mena de casos és que l'esquerra no acostuma a ser conseqüent. No hi ha hagut un seguiment del que ha passat en aquests països. Penso, per exemple, en la cobertura informativa de Líbia. S'ha perdut per complet, no? Què ha passat a Síria, també? Quan l'esquerra donava suport al canvi de règim a Síria, s'ha perdut per complet tot aquest seguiment, no? Hi ha una frase de Rosa Luxemburg que m'agrada molt, que és que de bones intencions el camí a l'infern va empedrat. I és una mica que s'hem anat trobant, que algunes organitzacions i partits d'esquerra han anat sumant-se a aquesta mena de reivindicacions, han hagut aquests canvis de règim i després, seguint la lògica dels propis mitjans de comunicació, s'han oblidat i s'ha passat el següent canvi de règim a un altre país. Algú més vol intervenir en aquesta pregunta? Sí, està en res. Endavant, sí. Jo crec que l'esquerra europea sobretot ha de tenir un funcionament, i aquí en aquest país, de com va néixer la seva essència. Recordeu que als anys 80 l'essència principal de l'esquerra, a l'estat espanyol, va ser el no a la OTAN. I el no a la OTAN és un principi. Va ser un principi el no a la OTAN. I jo recordo que fa 3 anys a Madrid es va celebrar el 2022 la cimera amb el govern més progressista de la història, suposadament. Quan tenim la OTAN, que anem a parlar de la OTAN, que ha fet barbaritats, que a més va manipular el Partit Socialista aquest suposat referèndum, perquè ho va manipular, primer 3 preguntes, i ha fet després el que ha donat la gana, sempre la doble moral de OTAN no, tal, i finalment continuem aquí les bases militars. I crec que és un principi bàsic del nacionalisme de l'esquerra. Perquè qual és el problema que n'hi ha? Que Europa l'està utilitzant l'extrema dreta. De sobte, Orbán, és que incumple de la OTAN, amigo de Rússia. Entra un que és de dretes i tots aplaudimos. Aquest és amic d'Orbán, el que ha passat a Hongria. I encima lo aplaudimos. I tu dius, és un principi. Arriba Le Pen a França, França té un tema de la OTAN peculiar, no té cap base, va entrar el 2008 amb Sarkozy oficialment, i utilitza aquest discurs. Crec que nosaltres hem de tenir en compte que aquest és part de la identitat europea, dir no a la OTAN. Ara mateix estem al 5%. Ja hem passat al 2%. El 2% ho va representar Obama en el 2014. Al Premi Nobel de la Paz, en Gales, passem al 2%. Llavors, el problema no és Trump, el problema és el fil conductor que té els Estats Units, perquè Obama va passar que tots els països europeus al 2%. I que li donin a l'educació i a la sanitat. Sou professor. I també recordar que estem a la lluita, a la vaga, i estem també més profes i menys Mossos. Volem més profes i més Mossos, menys Mossos. Llavors, aquest tema és important. I hem de tenir aquest principi com a essència de l'esquerra europea. No a la OTAN, fora bases, i si volem construir un exèrcit propi, ho tindrem. O no sé què hem de parlar, el debat. Però això és una ingerència dels Estats Units aquí. I ens han portat a la guerra d'Ucrània. Aquest perfil de la OTAN ens ha portat. Per què? Molt senzill. Si abans Putin tenia una placa a Madrid. Recordeu, Gallardón le dijo, Putin, nuestro amigo. I van dir, Europa des de Lisboa a Moscou, que volien un altre mur de Berlín, trencar Europa en Rússia. Nord Stream 2, Nord Stream 1, qui estava darrere d'aquest atemptat perquè venien petroli i gas de Rússia a Alemanya barat? Qui estava detrás? N'hi ha confirmacions de New York Times que la CIA estava darrere, vinculat amb Ucrània, n'hi ha reportatges. Llavors hem de tenir en compte que nosaltres ara, a qui comprem el gas? A qui ho comprem? Als Estats Units. Europa és una colònia avui dia dels Estats Units i crec que la política de la OTAN i contra la OTAN hem de tenir aquesta essència. Això seria molt important en relació internacional i veig que no n'hi ha aquest punt fort de dir no volem això. Hem de tenir en compte, ja per últim, que n'hi ha cosetes fins i tot a la OTAN perquè hem de tenir en compte el tema del Marroc. I nosaltres hem acceptat el Sàhara com a territori del Marroc. I això és una política de la OTAN, perquè Marroc va establir relacions amb Israel, que Israel va establir relacions al Marroc gràcies a Donald Trump, i de sobte nosaltres diem que el Sàhara, un territori de descolonització, que és territori del Marroc. Això és una vergonya del dret internacional.
Fa dècades el Jean Bricmont va fer un llibre parlant de l'imperialisme humanitari, que era com la línia discursiva d'aquell moment dels Estats Units per justificar les seves intervencions de l'OTAN a l'ex-Iugoslàvia i d'altres parts. Ara ja tenim un imperialisme sense careta, que no li cal aquest discurs, però és la paradoxa que certa esquerra continua caient en el parany de fer una anàlisi dels conflictes geopolítics i de la realitat d'altres països que sovint desconeix des d'una perspectiva ètica que els mitjans de comunicació amb els seus interessos econòmics, no, de les corporacions, geopolítics, etc., transmeten a la societat, però ells no tenen aquestes coordenades d'aproximació a la política internacional ni a la realitat dels països. Som certa esquerra una mica perduda, la que compra aquests discursos i que acaba opinant per sobre les seves possibilitats, sobre tants països, no? Sobre l'Iran, sobre Veneçuela, sobre Rússia, sobre qualsevol enemic geopolític dels Estats Units, perquè és evident, no? La construcció mediàtica d'aquests dimonis que també es pot fer. Per què? Perquè ens falta, ja ho deia l'Àngel, una mica més de formació, no? D'interès, d'informació i d'humilitat, també, no? De ser conscients que, primer, per tu ajudar a Cuba, per exemple, està molt bé la solidaritat, està molt bé tot el que es fa des d'aquí, però jo sempre ho dic, hem de fer aquí una transformació, no? Hem de fer, i no és incompatible, no estic criticant ni molt menys a les companyes de la solidaritat que estan ara mateix manifestant-se, per cert, davant del consolat dels Estats Units i que els envio una abraçada perquè m'hagués agradat, jo hi seria allà, si no fos aquí. Però, en essència, sigui el país que sigui, la millor manera d'ajudar sempre és transformar, el que deia aquest company marxista. I des de fora, que estem en una situació efectivament difícil perquè ens obliguen a posicionar-nos en una lògica binària on en debats mediàtics no hi ha marge pels matisos, a més, si dius una cosa diferent ja et posen a les antípodes, o si dius una cosa que vagi contra del consens hegemònic, ja et marginen o el que sigui, no es poden fer crítiques, que potser no ens cal a nosaltres fer aquesta tasca de crítica, no? L'han de fer les esquerres als respectius països, però si vols ajudar, almenys aporta en allò que no vagi en contra de l'alliberament o de l'aprofundiment de l'alliberament d'aquests països. I el que veiem sovint és que és difícil trobar aquest equilibri, i també perquè hi ha un xantatge, després també s'ha de dir, no? Ja és molt fàcil acabar dient que tothom que no és d'acord amb no sé què és agent de l'imperialisme o és un eurocèntric o és no sé què, no? Tampoc. O sigui, estem en una situació delicada, però bé, crec que al final una mica d'humilitat, intuïció i sobretot el que queda és de coherència que tinguis entre el que dius i el que fas. Ens queden 15 minutets i ens queden 3 temes per tractar encara. No tindrem temps, però aviam si podem aconseguir una intervenció almenys de cadascú. Encara hem de parlar de Veneçuela, de l'armament de la Unió Europea i de les Nacions Unides. Si voleu, llanço la pregunta de Veneçuela, intentem ser molt breus, que hem fet un plantejament des de ser crítics, com ens podem posicionar. En el cas de Veneçuela, per exemple, la situació que hi ha hagut arran d'aquest canvi de l'arrest de Maduro ha estat molt incòmode tant per xavistes com per antixavistes. Aquesta incomoditat que ha generat aquest canvi és una victòria d'Estats Units? Sí. Siguem molt breus, aviam si podem abordar tot, d'acord? A veure, cadascú explicarà la seva versió d'interpretació, no? Des del govern veneçolà defensen que hi ha un exercici de la sobirania i que estan en un replegament tàctic on, davant la simetria de forces, s'han vist empel·lits a haver de negociar, no sabem exactament què i fins a on, per evitar un vessament de sang, i el que veiem, més enllà dels discursos, és que contínuament hi ha decisions de canvis de lleis, de provocacions per part dels Estats Units constants, humiliacions, com és el fet d'anunciar aquest exercici que es farà avui
sobre el cel de Caracas, com no sé si sabeu, d'aeronaus dels Estats Units que faran un simulacre d'evacuació, arribant allà, aterrant sobre l'ambaixada, que tot això, evidentment, és un exercici de demostració de poder i que parla d'una nova correlació de forces que té implicacions no només en la relació bilateral Venezuela-Estats Units, sinó també que té implicacions geopolítiques mundials, perquè toca el que havia estat una avantguarda d'aquesta construcció geopolítica contrahegemònica que va liderar Hugo Chávez a l'Amèrica Llatina i el Carib amb aliances estratègiques, sí, amb l'Iran, amb Rússia, amb la Xina, etc., amb Cuba, i no és menor que Cuba estigui tan ofegada i estigui fent un creixendo l'ofensiva de Rubio i Trump ara mateix, en un moment en què han aconseguit separar aquesta vinculació tan i tan forta que tenien a Venezuela i Cuba, perquè amb tocar Venezuela es trenca també aquest pont d'aliança de resistència antiimperialista global, que tot i no ser revolucionari, anticapitalista, com ens agradaria a alguns, té un valor, i això s'ha de dir. Té un valor que significa, i tanco, la supervivència de persones que no seran bombardejades pel sionisme d'Israel. És la contenció a l'imperialisme i al sionisme. Venezuela, Iran, Rússia, etc., amb matisos. Després, Xina. Aleshores, és un nou moment que veurem on va, però, evidentment, qui està guanyant, sembla, és Estats Units, sobretot perquè no té fre, no té contrapès obert. Una altra de les qüestions complicades en aquests canvis és el rearmament europeu, que era una cosa que estava molt continguda i que com dèiem, se n'encarregava una mica Estats Units. Anàvem a remolc d'Estats Units, però sí que es comença a fer molt evident. Parlàvem abans que ja fa anys que es demanava que Europa destinés més pressupost a l'armament i ara sí que veiem que cada cop gastem més diners en armes i inclús la indústria armamentística europea està en auge. Es parla de que les empreses tant espanyoles com catalanes comencen a pensar com poden tenir cabuda dintre aquesta nova economia. Com ha de ser la posició d'Europa davant d'això, en tot cas la nostra posició, i quin paper ha jugat Ucraïna en tot això? La guerra d'Ucraïna que va arribar i que la vivíem com tan propera, tot aquest discurs que hi havia al voltant de la guerra d'Ucraïna. Sí, el cas del rearmament a Europa és, evidentment, una cosa dramàtica, perquè jo recordo quan va començar tot aquest discurs, molt il·lusòriament, una certa esquerra deia que es podia i que fins i tot s'havia de donar suport a aquesta política de rearmament perquè era compatible amb els programes dels estats del benestar. Dic il·lusòria perquè, evidentment, és molt difícil portar a terme un programa de rearmament quan les economies europees estan pràcticament estancades, veient que és un creixement molt feble, 0,1-0,3%, i al mateix temps estan dirigides per governs de dretes, centre-dreta o neoliberals, en qualsevol dels casos, que no estan interessats en mantenir aquests programes. La traducció de tot això és, evidentment, retallades i programes d'austeritat, mentre el rearmament veiem que no està limitat per això. I en lloc és més visible que a Alemanya, on hi ha un límit d'endeutament constitucional i l'exèrcit ha estat exempt d'aquest límit. En el darrer pressupost, vaig llegir-ho l'altre dia i em sembla que és la millor il·lustració, saben que un de cada 6 euros es destinarà a defensa a Alemanya. I tot això mentre s'estan parlant, torno a repetir, d'introduir mesures d'austeritat, s'està parlant d'acabar amb la jornada laboral de 8 hores, d'augmentar bàsicament el que abans era la plusvalia, no en parlàvem en aquests termes. Pel que fa a Ucraïna, sí, és veritat que s'ha accelerat arran de la situació de seguretat que la guerra d'Ucraïna ha provocat, en la qual no puc entrar en això perquè no disposo de temps, nosaltres mateixos som en certa manera corresponsables. Però, com deia abans, no ve no només d'aquí. Ja he parlat abans, o ho he citat abans, aquelles declaracions de Barack Obama dient que Europa havia d'augmentar la seva despesa militar, posant com a exemple Polònia i Estònia.
Si busqueu una mica, hi ha tot de papers, dels think tanks parlant de convertir Europa en el pilar europeu de l'OTAN. Fa uns dies el propi secretari general de l'OTAN, Mark Rutte, parlava d'una OTAN 3.0 que havia de complir amb aquestes funcions. Per què? Doncs ells mateixos ho explicaven, perquè d'aquesta manera... El problema estratègic dels Estats Units és que no pot lliurar, diguem-ho així, 3 guerres en 3 fronts diferents de manera simultània al mateix temps. No pot estar ocupant-se del que abans deia que era el seu pati del darrere, a Amèrica Llatina, no pot estar lliurant guerres a l'Orient Mitjà i contenint a Rússia i a la Xina. Són 4 fronts, no pot fer-ho de manera simultània. Aleshores, la seva idea era que aquest rearmament europeu d'alguna manera serviria perquè la Unió Europea es dediqués a contenir a Rússia i els Estats Units poguessin concentrar-se en la contenció del creixement d'Àsia de la Xina com a gegant asiàtic. Faig l'última pregunta i després, si voleu fer més intervencions en el temps que ens quedi, ho acabem de recollir. És sobre les Nacions Unides, perquè la guerra a Gaza ha suposat una mica més la fi del sistema de Nacions Unides, amb la política d'Israel davant de les Nacions Unides, una mica més. Ja havíem vist altres atacs anteriorment. Però també la pregunta és, som nosaltres qui ha de defensar el sistema de Nacions Unides? És un sistema que hi estem d'acord? Com ens hi hauríem d'aproximar davant d'aquesta caiguda, d'aquesta reculada? La ONU va néixer amb una firma de 51 països. Eren 91 en aquell moment, 51 països. Ara són 195. I aquests països entren en una estructura creada, però la realitat política i de relacions internacionals ha canviat. Llavors, no pot ser que estem en una estructura de 1945. Està estàtica, i llavors per què? Perquè Estats Units, a més Estats Units en aquell moment era el país fort perquè la Unió Soviètica, 25 milions de persones que van morir per defensar contra el feixisme i cap europeu després va anar a la celebració, però 25 milions, Europa destrossada i Estats Units, llavors la relació de poder és diferent. I això ve per al tema de la moneda. Va haver un debat que era si era necessari crear una moneda internacional, que va entrar al model de keynesià, una moneda internacional, o implementar el dòlar com a mecanisme internacional. Clar, Estats Units, que va sortir fort d'aquella guerra, a més amb les 2 bombes atòmiques no era necessària, vinga per allà. Llavors, aquest sentit va ser com el fort. I es va crear una Nacions Unides que té vinculació amb l'imperialisme nord-americà. Això està clar. Llavors, amb el tema és, s'ha de canviar? I tant que s'ha de canviar. Però s'ha de canviar perquè els països que han nascut nous volen tenir la representació. Llavors, tenim unes Nacions Unides on té organismes, no solament organismes, a part del Consell de Seguretat de l'ONU, que n'hi ha 5 països, la Índia és el més poblat, no té vot. No té vot permanent. Brasil, com a país d'Amèrica Llatina, el més poblat, també ho demana i tampoc. També un moment que deia Espanya i Alemanya, com a països europeus que no tenen representació. N'hi havia també crear una estructura en representació d'Àfrica, que són 50 o 51 estats de tenir també representació. Això no representa el món. No representa. Un de cada 7 persones és de la Índia i no tenen representació permanent, llavors no és democràtic. Però no solament això, també l'ONU ha de tenir en compte que té un model, a vegades sembla que sigui neutral drets humans, no, és un model econòmic i polític. L'FMI és de l'ONU i el Banc Mundial és de l'ONU. I qui paga mana, com diem a Catalunya, que és els Estats Units. Llavors, ells ràpidament diuen, vols aquí ajuste estructural? Com aquí la Troika, que molts cops no parlem d'Europa, però han fet el consens de Washington, Troika, té calés, però jo decideixo les polítiques de privatització. La guerra d'Ucrània el 2014 va ser això, Va ser un cop d'estat la guerra d'Ucrània. I qui va entrar allà? L'Euromaiden, perquè el que volien era Fons Monetari Internacional. Recomano sempre el documental d'Oliver Stone, que es veu allà el cop que es va donar, i va ser justament que a Ucrània li donaven un crèdit Rússia, però feia el que li donava la gana. Mentre que l'FMI té els calés i fas el que jo dic. Això és la diferència entre l'ordre aquest occidental de l'ONU, FMI, i el que fan els BRICS. Perquè els BRICS és, ja dic en pragmatisme, entra Emiratos Árabes, vull calés per campos de golf, toma ja el que quieras. I entra Cuba, que és soci, no membre, i li diuen, jo vull potenciar el servei sanitari públic, té calés i els tornes. L'FMI no diu això, i tenim experiència a Europa, Grecia, España, Portugal, lo que decían los países cerdos, los PICs, si recordáis. Que deia així d'humor. Llavors, aquest tema és important que s'ha de canviar. I no solament això, recordeu l'OMS, que és un organisme vinculat a l'ONU? Cuba treu la seva vacuna i no l'homologuen, perquè qui paga mana. Paga Bill Gates i te diu que el Regne Unit sí que té vacunes, que els Estats Units sí, la de Rússia no, i la de Cuba tampoc, que va fer un esforç per Soberana 02 i això no val.
no és una estructura democràtica, és una estructura imperialista dominada des de Washington, creada en aquell moment, s'ha de canviar la participació de tots. Per això el món multipolar, una de les tendències és s'ha de reformar aquestes estructures. Tenim 5 minutets, si voleu, per acabar a fer una última intervenció. He parlat molt, no sé si... Vull dir alguna cosa més, No, però després... mira que he estudiat... Vinga, si voleu, fem... Qui vol parlar? Jo volia fer algun comentari, si vols, després tanqueu. He estudiat polítiques i hauria de ser molt realista, però és que al final, sentint-vos, també és com... Aquí falta posar el ser humà en el centre. Amb aquesta complexitat d'aquest món, l'única cosa que ens ha de permetre ser coherents intel·lectualment i la diferència d'estar aquí o estar aquí a baix és dir que s'ha de posar al centre la dignitat humana. És que estem parlant de les persones com si fossin peons d'un taulell geopolític i això fa molta ràbia quan arriba un moment en el qual veus que no pot ser que els que estan decidint estiguin parlant de les persones com el que no són. Per tant, tornem a posar al centre la dignitat humana, sisplau. Gràcies. Per tancar, ens estan demanant que acabem, però hem començat 5 minutets tard, robem un parell de minuts i acabem, d'acord? Sí, jo volia només afegir una cosa sobre la pregunta anterior quan parlàvem de la política de rearmament de la Unió Europea. L'Aníbal ho ha esmentat abans, la possibilitat d'un exèrcit europeu o d'una major coordinació i integració dels exèrcits existents. Jo sempre em pregunto aquí, perquè ara mateix es posa com a data límit d'una confrontació militar Unió Europea o OTAN a Rússia 2030, exactament què estan pensant els planificadors militars, perquè Rússia és la primera potència nuclear, la seva doctrina nuclear no és la de la Unió Soviètica, és molt més agressiva, i segurament la cosa escalaria molt ràpidament cap a un conflicte d'aquesta mena. I jo sempre he especulat que si hi ha aquesta idea de promoure una major integració militar a la Unió Europea, potser no és només per Rússia, potser no és només o tant per Rússia, fins i tot no és per Rússia, sinó per l'Àfrica, perquè és la manera més ràpida de tenir una força d'intervenció amb la qual garantir l'estabilitat política en un continent que no és estable precisament i assegurar el que deia abans, el que s'ha comentat abans de les rutes comercials de matèries primeres cap al continent. No, he acabat. Sí? No, anava a dir que una de les dificultats per construir un nou multilateralisme que reflecteixi millor no només el món, sinó també la correlació de forces, de poder del món, tant de bo en una altra lògica, més humana, podríem dir, fins ara no és així, és no basar les alternatives que es facin amb la mateixa lògica prèvia. És a dir, jo entenc que els BRICS tenen un acord de reserva contingent, que és el seu mecanisme de liquiditat, que poden acudir als països, però si l'Estat necessita més del 30% dels diners assignats, ha d'anar a demanar un préstec al Fons Monetari Internacional per tal que li puguin assignar els diners. Amb la qual cosa això també parla de les dificultats de trencar amb l'arquitectura financera internacional, que és una de les propostes dels BRICS i és un dels elements de sorgiment, perquè està entrampat en la mateixa lògica capitalista de tenir garanties d'un organisme que teòricament volen superar. És a dir, si fem uns BRICS amb Aràbia Saudita, Emirats Àrabs, BRICS Plus, o amb un Brasil que veta l'entrada de Venezuela, aleshores la contrahegemonia d'aquest món, o sigui, el que tenim al final és el que molts han dit, una geometria variable d'aliances geopolítiques que estan basades, evidentment, a l'interès, perquè la lògica capitalista i la lògica dels estats d'imposar els seus interessos, teòricament, en el millor dels casos, també de les seves poblacions, però no sempre és així, doncs és el que està al centre. I fins que no es trenqui això, i això serà un procés que la humanitat col·lectivament potser necessitarem un cataclisme per adonar-nos, no canviarem gaire. O sigui, potser necessitarem una guerra nuclear o un arrasament, amb perdó, de l'optimisme, per donar pas a un ordre, que al final això és el que ha estat al llarg de la història, una guerra que genera un nou ordre
per la lluita oberta entre les potències anteriors i les emergents. Ara sí, acabem amb aquest cataclisme de l'aranja. Bueno, moltes gràcies. En seguiríem parlant durant molta més estona. Moltes gràcies per les vostres intervencions i gràcies a vosaltres per ser aquí. No, hem d'acabar ara. Moltes gràcies. Ara buidarem la sala perquè el següent acte començarà a la 1 en punt. S'ha de buidar la sala perquè el següent acte començarà a la 1 en punt. Òbviament el marc de la Fira Literal és un espai per compartir idees. Ara a fora podeu compartir totes les idees que vulgueu, però sí que us demanem que buideu la sala. Moltes gràcies.